D'aquí 7 mesos, Pollença i el port estaran units per un passeig. Ara ja s'ha acabat 1,5 quilòmetres del recorregut i avui de matí s'ha iniciat la resta de l'obra. El passeig està finançat per la Conselleria de Medi Ambient i aprofita l'espai que ha quedat després de la instal·lació d'una canonada entre l'estació d'aigües residuals del port i la depuradora de Pollença. El camí és de gran valor estratègic pel poble perquè comença a 200 metres del refugi del Pont Romà, el darrer punt de la ruta de la Pedra en Sec. Amb el passeig, doncs, s'unirà la Serra de Tramuntana amb el port de Pollença. A més, s'obren també les portes a una futura prolongació d'aquesta ruta fins a Formentó. Ens permetrà connectar tota una sèrie de vies peatonals i de senders com puguin ser la ruta de Pedra en Sec o tots els camins que hi ha a la zona de Formentó. Per tant, era un enllaç necessari i l'han fet aprofitant una cosa que no se veu però que és necessària, com és la canonada.